què tal? Molt bona tarda. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa ocupa l'oficina que Bankia té al carrer Major. L'acció forma part de l'ocupació per part de la PAC de 35 oficines que aquest banc té a tot Catalunya per exigir, negociar i evitar més desnonaments. Us expliquem aquesta notícia de seguida, però abans altres resumides al sumari. El Departament de Salut ha decretat l'epidèmia de grip a Catalunya després que aquesta setmana s'hagin multiplicat per 3 els casos de la malaltia. Les mostres indiquen que és una varietat diferent a la de 2009. Aquest diumenge es disputarà a Can Bonvilà la primera cursa Canicross Terrassa. Es tracta d'una modalitat esportiva en la que gossos i esportistes formen equip i corren junts. Lleuger augment de públic en el primer dia dels dimecres al Cine, al Cinema Catalunya. Per la seva banda, Cinesa per Vallès s'ha detectat un considerable augment d'espectadors. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa ha ocupat avui l'oficina que Bankia té al carrer Major. L'acció s'emmarca dins la iniciativa de bloqueig i ocupació simultània per part de les PACs catalanes de les oficines que aquesta entitat financera té a Catalunya. Així, més de 35 plataformes volen denunciar, diuen, l'incompliment per part de Bankia d'alguns dels acords arribats per resoldre els casos de les famílies afectades per la hipoteca. Segons la plataforma, Bankia és l'entitat bancària que més desnona en aquests moments i la que té el major nombre d'execucions hipotecàries en marxa en els jutjats. La PAC també denuncia que és el banc que ha rebut més diners públics de l'Estat sense cap contraprestació social. A més, de Terrassa, l'acció també s'ha realitzat a d'altres municipis de la comarca com Sabadell, Barberà o Cerdanyola. Els membres de la plataforma de Terrassa han rebut la visita de la portaveu de la PAC, Ada Colau, que també ha vingut a la ciutat per reunir-se amb l'alcalde Jordi Ballar. El curs passat, els alumnes de l'escola Cesc Caldea de Can Parellada van visitar l'Ajuntament. Allà li van demanar a l'alcalde Jordi Ballar una nova zona de jocs a la plaça Ibèria. Avui l'alcalde ha visitat el nou espai i ha rebut noves reivindicacions dels escolars. Els alumnes de tercer de primària de l'escola Cesc Caldea van visitar l'Ajuntament el curs passat i li van demanar a l'alcalde una zona de jocs a la plaça Ibèria, al barri de Can Parellada. L'espai va ser inaugurat fa uns mesos, però aquest dijous al matí aquests petits dissenyadors s'han trobat amb Jordi Ballar per comprovar sobre el terreny el resultat de la urbanització. Ells mateixos, un any després, expliquen tot el procés. Doncs l'any passat vam anar a l'Ajuntament a fer unes propostes i una d'elles va ser fer un parc nou a Can Parellada. I quan vam fer el dibuix, ho vam penjar a baixar a l'escola i els nens van votar els 4 millors. Més tard vam quedar amb l'alcalde, amb tu, amb el Jordi, i vam ajudar els d'urbanisme a fer el parc. I va quedar molt semblant. I el que es tracta sobretot d'això és millorar els barris, fer-los espais de convivència, trobar espais més amables, i si a més això es pot fer amb la participació dels més petits, perquè s'hi sentin més vinculats, doncs molt millor. Aquesta zona de jocs ha costat prop de 7.000 euros, tota la urbanització del sector més de 89.000. La llista de reivindicacions d'aquests nois i noies no s'atura. Diuen que la biblioteca del districte 3 els hi queda molt lluny, a Can Palet, i volen que les biblioteques dels centres educatius del barri s'obrin en horari no escolar. L'alcalde assegura que en breu serà una altra realitat. La visita de Ballar s'inscriu en el marc de la iniciativa L'alcalde recorre al teu barri per estar més a prop teu, que aquesta setmana s'ha centrat a Can Parellada. L'objectiu del programa és, diuen, visitar les diferents zones de la ciutat per conèixer de primera mà la seva realitat i treballar per millorar la qualitat de vida dels terrassencs i les terrassenques. Ficosa ha finalitzat el pla de reestructuració que va iniciar el 2011 quan va adquirir la fàbrica de Sony a Viladecavalls. D'aquesta planta s'ha quedat finalment amb el 60% de la plantilla. Ara acaba d'acordar amb els treballadors equiparar el seu conveni amb la resta d'empleats del grup.
Ficosa ha donat per acabat el pla de reestructuració industrial que va començar quan es va instal·lar el 2011 a la planta de Viladecavalls, el que aleshores era la planta de Sony. Dels 900 treballadors que hi havia aleshores, en queda un 60% repartit entre Ficosa Electrònics i Neo. L'empresa de complements a l'automoció ha arribat a un acord amb els 341 treballadors de Ficosa Electrònics per equiparar el seu conveni laboral amb la resta de treballadors del grup. Finalment, la jornada serà la del conveni del metall, augmentant 15 minuts treballats cada dia però mantenint mitja hora de descans. Al cap de l'any, això significarà entre 4 i 5 dies més treballats. L'acord ha estat firmat per tots els sindicats i amb el vistiplau del 70% de la plantilla. També s'ha donat per acabat el trasllat dels 200 treballadors de la planta de Rubí a Viladecavalls, amb els que la planta ja suma un total de 1.200 empleats. L'altra banda, Ficosa ha firmat una aliança amb l'empresa japonesa Denso per tal de fabricar software de processament i reconeixement d'imatge per als cotxes. Són els sistemes ADAS, una tecnologia clau per al futur immediat de l'automoció. Al mateix temps, Ficosa segueix buscant nous socis per recapitalitzar el grup. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha tornat a organitzar una nova conferència. Aquest dimecres a la tarda, la sala d'actes del col·legi ha acollit una xerrada sobre com actuar en defensa dels afectats per participacions preferents o subordinades. El ponent ha estat Alfons Conesa i Badilla, actual director de l'Agència Catalana de Consum. L'acte, organitzat per la Comissió de Formació del Col·legi d'Advocats, era d'assistència obligada per a tots els advocats adscrits al torn d'ofici civil. Una campanya de control dels serveis financers. Resposta, no vam trigar ni 15 dies, una resposta... Catalunya ha entrat en fase d'epidèmia de grip. Aquesta setmana s'han multiplicat per 3 els casos de la malaltia. Segons el Departament de Salut, es tracta de grip A, tot i que és una variant diferent a la del 2009. El virus dura més i el pic més alt encara ha d'arribar. De moment s'han registrat 43 casos greus, una epidèmia que ha fet augmentar de manera important l'afluència d'usuaris als hospitals d'arreu de Catalunya. Les deixalleries de la comarca han recollit prop d'un miler de quilos de càpsules de cafè i infusions. El Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental va instal·lar uns contenidors específics per a aquests tipus de deixalles, tant per les de plàstic com per les d'alumini, i ja s'han recollit prop de 165.000 càpsules. Al setembre de l'any passat es va posar en marxa el nou sistema de recollida de càpsules de cafè i infusions. El Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental va instal·lar uns contenidors específics per a aquest tipus de deixalles, tant per les de plàstic com per les d'alumini. I fins ara s'han aconseguit recollir un total de 987 quilos d'aquest tipus de residus. Les deixalleries que recullen les càpsules n'han recollit prop de 165.000 des del mes de setembre fins al desembre de 2013. Aquest sistema de recollida es va posar en marxa per facilitar el reciclatge d'uns residus que no es poden llançar ni al contenidor dels envasos ni al de la resta. El servei es pot trobar a 15 deixalleries situades a municipis com Terrassa, Castellà, Matadepera, Rellinars, Rubí, Sabadell, Vacarisses o Viladecavalls, entre d'altres. També a 5 deixalleries mòbils de Rubí, Sabadell i Terrassa, a més de la deixalleria mòbil del Consorci de Residus. La recollida dels contenidors la porta a terme l'empresa d'inserció sociolaboral Cipo, que trasllada els residus a uns punts d'acumulació perquè siguin gestionats per Nestlé. La companyia trasllada les càpsules a diferents plantes de reciclatge per al seu tractament i recuperació. Nova convocatòria del Banco Santander per oferir beques universitàries per fer pràctiques a empreses. L'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica, al campus de Terrassa, és el centre que més ajuts rebrà de tot Catalunya. El Banco Santander ha convocat les seves beques universitàries per a fer pràctiques a empreses. A Catalunya s'ofereixen un total de 616 places. D'aquestes, 156 són per als estudiants de l'UPC. De les diverses escoles que té aquesta universitat, la que rebrà més beques serà l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica, l'ETSEIAT, del campus de Terrassa. Són una trentena de places i 53.100 euros per repartir entre els estudiants seleccionats. El termini d'inscripció acaba el 15 de febrer. Aquestes beques estan impulsades pel Banco Santander, la Conferència de Rectors de les Universitats Espanyoles i la Confederació Espanyola de la Petita i Mitjana Empresa.
permeten fer pràctiques remunerades a petites i mitjanes empreses durant 3 mesos amb l'objectiu de complementar la formació de l'estudiant, ampliar els seus coneixements i afavorir la inserció laboral. Per participar-hi, cal que els universitaris es dirigeixin als centres d'orientació i informació a l'ocupació dels seus centres. Les universitats s'encarregaran d'assignar les pràctiques d'acord amb criteris de transparència i mèrit, coneixement d'idiomes i una valoració a través d'una entrevista personal. Més de 140 persones han assistit aquest dimecres a la conferència Educant des de la competència a la Biblioteca Central. La física i coach especialista en neurociències, Juna Albert, ha revelat la manera com canvia la percepció que tenen els pares dels seus fills una vegada comencen a viure des de la perspectiva d'un món emocional en evolució creativa. En multitud d'exemples, Albert ha mostrat la manera com els nens estan més connectats amb la realitat de la vida, plens d'energia, de creativitat i de capacitat de superació, que no pas els adults. Juna Albert creu que els pares són més capaços d'ajudar els seus fills a desenvolupar els seus talents innats i a mantenir l'energia, la creativitat i la capacitat de superació quan aprenen i fan l'esforç d'escoltar-los i d'estimar-los des de la connexió emocional. Juna Albert és l'autora dels llibres Sincronitza la teva vida i també de Feliz vida, pistes per a ser qui eres i emprender lo que quieres. Quantes vegades s'havia dit a un nen que es belluga i com que es belluga i pot exercir per on es fossin equivocats. Comencem els esports avui dijous amb hoquei herba. L'equip masculí de la selecció espanyola va derrotar Irlanda per 5-3, mentre que el combinat femení va perdre per 0-2. Les concentracions a Terrassa han servit per preparar la Copa del Món masculina i el Champions Challenge femení. Les seleccions espanyoles masculina i femenina d'hoquei herba han posat punt i final a les concentracions que han dut a terme a Terrassa amb la disputa dels últims amistosos contra Irlanda. Aquest dimecres, el combinat de Salva Indurain ha guanyat 5-3 en partit disputat a les instal·lacions de l'Atlètic. Els visitants han sortit molt forts i als 2 minuts Peter Brown ha fet el 0-1. A l'equip espanyol li ha costat arribar a l'àrea rival i no ha estat fins al minut 21 quan ha pogut equilibrar el marcador en una combinació de la parella garenca de l'Amsterdam, Roc Oliva i Santi Freixa, que ha finalitzat aquest últim. A la següent jugada, però, Jeremy Duncan ha posat per davant de nou Irlanda. El terrassenc Xavi Lleonard ha tornat l'equilibri abans del descans. Tot i que Irlanda s'ha tornat a avançar en el segon temps, Espanya ha sabut remuntar amb 3 gols de David Alegre, Miqui de Las i Manel Terraza. El combinat d'Indurain tanca aquesta primera preparació per la Copa del Món de la Haia amb un balanç de 2 victòries i un empat. Per la seva banda, la selecció femenina acaba la concentració amb derrota per 0-2. 2 gols d'Anna O'Flanagan en la segona meitat han decidit el quart i últim amistós. El balanç de l'equip d'Adrian Luke és d'una victòria, un empat i 2 derrotes. Ja no es tornaran a veure les cares fins a l'abril, de cara a preparar el Champions Challenge d'Escòcia. El canicross és una modalitat esportiva en la que gossos i esportistes formen equip i corren junts. Si es fa en bicicleta, la modalitat rep el nom de bikejoring. Els aficionats a aquestes pràctiques esportives tenen aquest diumenge una cita a Can Bombilà. Terrassa acollirà per primera vegada un campionat inclòs en el calendari de la Lliga Catalana de canicross, una modalitat esportiva en la que gossos i esportistes formen equip i corren junts. Aquest diumenge, dia 19, tindrà lloc la primera cursa Canicross Terrassa, que recorrerà 8,5 km per camins de terra i senders al voltant de Can Bombilà. Durant tot el matí, a l'entorn del Centre d'Informació Ambiental hi haurà marques esportives amb material per a la pràctica del canicross i el bikejoring, una altra modalitat que es practica amb gos i bicicleta i per la qual també hi haurà un circuit més petit. Les inscripcions amb més de 80 participants són obertes a la pàgina web de Gos Esport, el club organitzador de la prova. A més, durant la prova de diumenge també es farà el primer campionat de Catalunya de canicross per a bombers. El nou esport posa a prova la sintonia entre corredors i les seves mascotes. La diferència principal amb una cursa de muntanya que podria fer un corredor sol és doncs, que aquí formes un equip amb el teu gos. No? Aquí s'uneixen doncs, les forces tant del corredor com del gos. Has d'entrenar el gos tant físicament com perquè obeeixi les ordres, que treballi bé, que estiri quan et convingui, quan a tu t'interessa, que no jugui amb altres gossos, i llavors tu també estàs en forma, i així entre els dos aprofitar al màxim per anar més ràpid a la carrera.
Som gent que tenim estima amb els animals i doncs, ens agraden, tenim un animal de companyia a casa i és la manera doncs, de poder fer alguna cosa amb l'animal, no? I compartir una afició i entrenar junts i sortir a córrer en comptes de treure'l pel carrer amb la corretxa a fer pipi caca, doncs te l'emportes a córrer per la natura i és molt més agradable, divertit i doncs, a part doncs, fas les curses. Un centenar de persones practiquen el canicross a Catalunya, una desena dels quals ho han començat a fer a Terrassa. La normativa contempla una línia de tir elàstica entre l'esportista i l'animal i un mosquetó d'alliberació ràpida per a la seguretat. El gos sempre ha d'anar per davant del corredor o al costat. Si l'animal va per darrere de l'esportista, es penalitza en un minut i amb l'expulsió de la cursa si es produeix en dues ocasions. I acabem els esports parlant de l'últim acord al qual ha arribat el Club Natació Terrassa i que amplia els serveis de l'entitat. El Natació ha signat un conveni de col·laboració amb el Club Taekwondo Prieto, pel qual aquest últim podrà impartir aquesta modalitat d'art marcial en una sala condicionada a les instal·lacions del Pla del Bonaire, en règim de lloguer. L'acord d'una temporada de durada i renovable automàticament per una altra preveu un pagament trimestral del Club de Taekwondo per les 7 hores setmanals d'ús de la sala per desenvolupar les seves classes. La signatura del conveni va ser rubricada pel director general del Club Natació Terrassa, Joan Selma, i pel president del Club Taekwondo Prieto, José María Prieto. Sabadell acollirà la carpa de circ La Vela. Aquest centre públic de creació es va posar en marxa el 2005 a Vilanova i la Geltrú, però el seu ajuntament el va cedir a la Generalitat en no poder assumir-ne el finançament. Ara el govern català l'ha adjudicat a l'Estruc de Sabadell. En aquest descampat de l'Estruc de Sabadell s'instal·larà ben aviat la carpa del circ La Vela. Aquesta setmana, la Generalitat ha adjudicat a l'entitat sabadellenca aquest centre de creació de circ que es va posar en marxa el 2005 a Vilanova i la Geltrú. L'Ajuntament d'aquest municipi el va donar al govern català fa 2 anys en no poder assumir-ne el finançament. Es tracta d'una carpa de 30 metres de diàmetre i capacitat per 500 persones. És un centre públic de residència i creació de circ, un equipament clau en la xarxa d'iniciatives d'aquesta disciplina a Catalunya. Serà un espai més, un espai dedicat a la formació, a les residències de circ i, com no, a la pròpia exhibició de circ que tindrem. Per nosaltres és un orgull, és una vela de 30 metres de diàmetre i amb una capacitat de 500 persones. Per tant, ens semblava que donava una sortida important en aquest projecte, que de fet sabeu que l'Estruc fa molts anys que s'està treballant en temes de circ, no és una novetat, però sí que serà una novetat aquest espai, doncs, que segurament serà molt més adequat que els que havíem tingut doncs, fins ara. L'adjudicació de la vela a l'Estruc és fruit d'un concurs públic obert a ajuntaments, empreses, entitats sense ànim de lucre i companyies de circ. S'hi havien presentat 3 projectes i el de Sabadell és el que ha obtingut la puntuació més alta. Hi ha influït que l'Estruc ja sigui un espai multidisciplinar en arts escèniques, amb residències de circ i que el projecte inclogui un calendari per a diversos anys amb increment progressiu de l'activitat. També es preveu la internacionalització de la vela. El trasllat del Centre de Producció i Creació de Circ La Vela a l'Estruc de Sabadell podria fer-se efectiu el mes que ve, un cop esgotats els terminis d'al·legacions del concurs públic. Lleuger augment d'espectadors aquest dimecres als cinemes terrassens. El Cinema Catalunya i Cinesa Park Vallès s'han sumat a la iniciativa estatal de Dimecres al Cine amb les entrades a 3,90 €. Ahir va ser el primer dimecres. Afluència discreta d'espectadors al Cinema Catalunya en el primer dimecres de sessions a 3,90 €. La promoció als Dimecres al Cine que les associacions de cinema impulsen a tot l'Estat. La sala del carrer Sant Pere, tot i que no espera grans afluències de públic, confia en que a la sessió de nit l'assistència d'espectadors augmenti lleugerament. Entre els clients, l'opinió més estesa és que el baix preu de l'entrada pot atraure més públic, el principal objectiu de la promoció. Trobo que és perfecte, perquè així és molta més gent, i sobretot la gent gran, que hem de vigilar una miqueta més els cèntims, doncs ens dona més oportunitats per poder venir al cinema i passar una bona tarda. Llavors hi ha més gent, i ja se dona ambient i t'hi trobes més bé, si no, si entrem i estem sols, llavors dius, ui, on ens hem posat? El Cinema Cinesa de Parc Vallès, amb 24 sales, sí que han detectat un considerable augment en el nombre d'espectadors, una millora que esperen consolidar en les sessions de nit. Aquí les entrades s'han pogut comprar per internet o els caixers al mateix preu i sense comissions.
El preu que es havia posat a l'entrada al cine doncs era quasi bé prohibitiva. Per una família pràcticament és prohibitiu. Aquest preu doncs està molt bé i crec que tindran bastant èxit. Els preus, per això de la pujada de l'IVA, ha afectat una miqueta més, bastant més, s'ha notat. Moltes sales ho han notat molt i és una mesura bona. Per la meva opinió és bona. Les principals associacions de cinema de tot l'Estat, inclosos productors, distribuïdors i exhibidors, anunciaven la setmana passada que tots els dimecres fins al 15 d'abril el preu de les entrades al cinema costaran entre 3,90 i 5 euros, deixant a cada exhibidor que decidís quin preu posar. A Terrassa, totes les sales s'han decantat per la banda baixa de la promoció. D'aquesta manera, els empresaris esperen millorar els resultats, molt afectats per l'augment de l'IVA al 21%. Un viatge per l'Àsia Central seguint la ruta de les velles caravanes. El Centre Excursionista de Terrassa ens convida a gaudir de les fotografies d'Enric Prat, fetes seguint la mítica ruta de la seda. Instantànies que ens mostren antigues ciutats, mesquites, madrasses, mausoleus, mercats i muntanyes de països com Uzbekistan o la Xina. Amb aquesta mostra que podeu veure fins al 31 de gener, arribem al final de l'informatiu. Més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé.